Des del Departament de Coordinació d'Empreses de l'escola que busquen poder fer les pràctiques a l'alumnat, es van encarregar aquest petit obsequi i regal per premiar les empreses que fan més aportacions i ponts d'escola empresa. L'alumnat que ha portat a terme aquest encàrrec és l'alumnat primer de grau mig de fusteria i moble. Aquest projecte, la fase que ha intervingut és intentar treballar com passa a les empreses privades. Ens entra un projecte i l'hem de realitzar en aquest timing, l'hem de presentar i s'ha de fer en aquest temps. Aquest mètode de disseny i producció que tenim aquí al Departament de Fusta i Moble, aquí a l'Escola Industrial, sempre és el mateix, o sigui, ve una idea, sobre la taula, es valora entre l'equip docent i llavors pluja d'idees i llavors surt un petit prototip el qual s'ha de fer, s'ha de comprovar i s'ha de veure si compleix els requisits. Que el Departament d'Educació i Formació Professional compti amb els centres, compti amb l'alumnat i les famílies professionals és molt important. D'aquesta forma es veu la realitat que n'hi ha a les aules, la realitat que hi ha a les empreses i com podem lligar-ho tot. I aquest crec que és la clau. Crec que és una molt bona oportunitat, ja que al final aquí a l'escola vas fent projectes, però que ha de ser un projecte real, una entrega i així, doncs prepara i tu mateix et sents com si estiguessis treballant. És molt interessant perquè al final et prepara per un futur. Són projectes que dia de demà et poden demanar. Ens està bé que les empreses rebin aquest premi que hem fet aquí a classe per ells.